Amb l'objectiu de generar un espai per donar veu a allò que els mitjans es neguen a transmetre, neix al Marge, la ràdio de Banta Black. Representant els carrers i promovent les escenes locals, amb la voluntat de ser un punt d'accés a la cultura musical underground, posem el punt de mira en aquells sons que es rebel·len contra l'establert, isolen aquests marges i els transformen en noves finestres obertes al món. Vale, bona tarda a tots i totes. Parecía que no, però al final ha passat i avui, per fi, estrenem el Marge. Un aplaudiment. Vale, això és un programa d'entrevistes que a mesura que vagi avançant i a mesura que anem publicant a les xarxes doncs anireu veient de què va. Ja ens hem presentat i ja hem fet una introducció d'això. A Banta Black, de moment, som la Bel, l'Ales, el Gavi, l'Àlvaro darrere de les càmeres, l'Edu, que ha vingut avui, ens ha fet un cartell guapíssim, i, evidentment, la persona que ens va embaucar en tot això, que un dia ens va dir venir que quiero grabar unas cosas de las que él entendía, i aquí estem. Bona tarda, Albert, com estàs? Bona tarda. Bastant nerviós, però amb moltes ganes de començar aquest projecte. Molt bé. I jo que sóc la Júlia, que ja deixo de donar la turra, però abans volem agrair al Casal de Barri, al Casal de Joves i al col·lectiu de Ràdio Línia 4, la Ràdio Lliure de la Prosperitat, el material, l'espai, les reuniones i la turra que hemos dado també. Todo. Per l'oportunitat i perquè avui estem fent això gràcies a ells també, en certa manera. I bueno, és un plaer també avui portar el nostre primer convidat, que no serà l'únic d'avui, el Dalian Zoppel, de Empty Six Pack, i llavors, abans de res, voldria que et presentessis una mica de qui és el Dalian, el Dani, i què és Empty Six Pack. Vale, vamos allá. Jo crec que empataré el que m'acabes de dir, perquè primer vull començar a parlar de tot això que heu ficat aquí. Vale, de una. És bona idea, és bona idea. Em sembla bé. Primer de tot, Keral Laoz, representa. Hermanos Herméticos, representa. Eric Urano, representa. Esto de aquí es un pepino infravaloradísimo. Ese curro, yo esto lo tengo en CD, por desgracia CD, no me gusta mucho, pero aquest home, ese curro, ahora este es uno de los miembros de Califato y para el que no lo sepa, pues empezó ahí. Y extraño Waze, loco! Rodrigo Laviña i su combo, pepinazo. Ho has fet molt bé, Tito, perquè coneix el 70% de la taula, el convidat. Sí, has fet bé. Y nada, y así os he traído unas paletinillas, pum pum, mi coleguita el Nimo, que és un màquina grafitero real. Que guais. Perquè tu també estàs ficat en el món del grafiti o estàs? Així va començar tot una mica, sí. Jo era grafitero i skater i després d'ahir vaig començar en un grup de punk, després vaig tenir un grup de rap que es deia El Patio de Luces i després amb tot això de la música em va portar més que a fer música jo mateix, a promoure música, i és el que estic fent ara amb el segell Empty Six Pack. I per què casets? Per què casets? És nostàlgic? És nostàlgic total, crec. Jo vaig tocar caset, però ja eren los últimos coletazos de l'uso popular del caset, perquè la generació anterior a la meva, jo soc del 90, però clar, del 90 vaig néixer, però és que als 90 ja tenien una certa edat, són els que van pillar fort el caset. Jo vaig pillar perquè em donaven, els meus col·legues em deixaven els CDs de rap i jo me'ls volia gravar perquè, clar, me'l deixaven, no? Però no me'l podia quedar, però si me'l gravaven en caset, després jo ja tenia per escoltar-lo com volgués. I després, realment, és un cúmul de circumstàncies, però quan vaig editar aquest disc amb el CR, que és el que fa les bases, un col·lega meu de la uni, el vam filtrar amb una Tascam, que vol dir bàsicament que el format exportat final, el màster final del disc aquest, estan filtrats per una gravadora de casset, perquè ens interessava aquest so com una miqueta més brut o més distorsionat i més analògic. I llavors, d'una manera quasi lògica, vaig acabar volent-ho editar en casset.
I això em va portar després a, bueno, no sé, em vaig començar a apassionar. Però a més és com distintiu, no? O sigui, és un tipus de persona o un tipus de gust, diguéssim, voler-ho fer en caset. O sigui, t'ha portat a trobar-te amb gent que deu haver pensat igual que tu, en plan, per la nostàlgia. O... Sí, algo així. A més, hi ha com els certs gèneres que estan molt relacionats amb la cultura caset, jo crec que també passa, el hip-hop és un d'ells, perquè tota l'escena maquetera, sobretot dels orígens als Estats Units, pues era todo casete, ¿no? Tenies a los raperos en la calle vendiendo su maqueta en caset. No. I amb el punk també. Llavors, com que jo crec que estic molt relacionat amb aquests dos universos, pues em va sortir una mica, no sé, sol. I has col·laborat amb molts artistes de diferents gèneres, però sí que hi ha com una certa... com buscar una mica artistes que tinguin pues, un punt d'autoria pròpia, no? Com, no sé, aquest rotllo digging, no? Pues, busco un artista de hip-hop, un altre pues, de punk, o un altre més pop o més indie. Sí. Crec que això és una mica el que m'impulsa com a voler crear el segell, que és com la meva passió per descobrir música. I llavors també tinc una miqueta, jo crec, tendència a lo millor fins i tot ególatra, que té molt a veure amb el graffiti i amb el hip-hop també, que és lo que a mí me gusta quiero que le guste a todo el mundo. Llavors, tot això és com, mundo, esto está guapo, verlo, ¿sabes? Sí, sí. Mirad, existe. I tot el que jo descobreixo que em sembla interessant, pues, vull convertir-ho en caset. També hi ha un tema que volia treure, és que has col·laborat també amb, no només amb gent de Catalunya, també d'Espanya, però també gent internacional i sobretot Noruega. Sí. Has viscut a Noruega, que és per tu Noruega? Sí, va ser perquè vaig estar treballant allà durant 4 estius i això em va portar a conèixer grups d'allà i a conèixer penya també d'altres països. Bueno, de fet, si vols comencem per aquí, una de les edicions que he editat d'un grup noruec és Dromedar. Aquests els vaig conèixer per un col·lega que vaig conèixer a Noruega, però ell era argentí i em va convidar al seu festival a Mar del Plata i allà el grup que va tancar l'últim dia del festival era en Dromedar. Llavors allà els vaig conèixer, vaig flipar amb el seu directe i vam quedar en contacte. Que és un rotllo electropunk o... Algo així es podria dir, sí. És com post-punk però tirando al techno house una mica. I també tenies a Kak Madafaka. Com és que has tret un caset de... Perquè jo vaig viure en aquesta casa. El meu tercer i quart any de Noruega vaig acabar vivint en aquesta casa, que és la casa de la portada del disc, que és la casa on es va gravar el disc. Perquè d'una forma totalment casual pues, el cantant de Kak Madafaka coneixia el que es va convertir en el meu casero i la casa aquesta té com una espècie de fuerza magnètica para los frikis i llavors el tio de la casa, que és un viejo sueco bohemio, muntava festes a casa seva i no només muntava festes sinó que deixava la penya que muntés festes a casa seva. Rollo mecenes. Sí, totalment. Ell és músic també, no ha tingut reconeixement, el seu germà sí, que és bateria de 3 o 4 grups de post-jazz, però el cantant de Kak Madafaka va notar aquesta energia i va decidir que volia gravar el disc en aquesta casa. Hòstia, que guapo. I es van instal·lar al menjador. Calfarlien 18 es diu la casa, perquè és el carrer Calfarlien i el número 18. Pues allà vam acabar vivint 25 espanyols. Hòstia. Una casa de sótano, primera planta, o sea, planta baja, primera planta i el tell. Sense menjador, però estava ocupat. I llavors estàvem vivint allà i a certes hores del dia ens havíem de desconnectar del menjador perquè venien a gravar Kak Madafaka. Clar. I era bastant graciós perquè des de tota la casa sentíem com estaven allà repetint... Però era molt gran. Era una casa gran, sí. Clar, és una casa, és que de fet està en el barri Pijo. És com si fos el Beverly Hills de Bergen. O sea, era un mecenas que flipas el senyor. És que venia de família d'esto, no sé com es diu, diplomàtico. Su padre era un diplomàtico i llavors aquella casa tenia com una història així molt de burocràcia i tal, sí. Però ell després la va destruir. La va convertir en un zulo d'artistes. Hòstia, que heavy, I estava molt guai. I bueno, parlant també dels artistes que ens vulguis parlar, també tan locals, no sé. Senta't lliure. Vale. A ver, no sé, el primero que veo es Cecilio G, ¿no? Oh! Cecilio és un dels meus amics de l'època grafitera
dels meus principis de moure'm per Barna i així, i després de moltes voltes de la vida pues, ens hem tornat a juntar per aquesta edició en casset. Ho vaig aconseguir perquè és una mica difícil de quadrar alguna cosa amb ell, però esto ha passat, no? Amb la superportada del Bad Booth, que es dedica a dibuixar Bart Simpson mal fets. Bueno, per qui no ho sàpiga, pues, en T6Pack pues, et pots trobar des de el que hem parlat de hip-hop punk a música electrònica experimental, a pop, a un rotllo pop italià també. Sí, aquest està molt guapo. A mi em sembla, aquest és un dels més importants per mi, perquè quan el vaig descobrir es va convertir molt ràpidament en un dels meus grups preferits, i després, al moment en què em vaig decidir a parlar amb el fundador del grup, va ser com superfàcil i em vaig quedar una mica flipant, en plan, uah, esto está pasando. I és un grup que avui en dia a Itàlia s'estan fent bastant famosos, peten els concerts i ja com a spoiler, aquest any intentarem portar-los a Espanya per primera vegada. Bueno. Que guai. Pop X, Davide Panizza, One Love. Bueno, és mi càmera. No, està guapíssim. Jo ho vaig descobrir per tu i increïble. És un pepino, és com un pop molt destruït, és un rotllo, l'essència és pop perquè són com estructures de 4x4 amb melodies molt senzilles, 4 acordes tal, i és com, sona bé més o menys, però després la veu està mega passada d'autotune. Sona bé més o menys. I les lletres són estúpides tot el rato, i això mola molt. I escolta una cosa, has fet 4 anys amb això ja, Sí. És molt de temps, 4 anys. 4 anyitos d'aniversari. Molt guai. Després dels inicis i després ja, o sigui, ja té com una mica de trajectòria, 4 anys és un temps. Què penses com de la xarxa de projectes així, tipus alternatius, del format físic encara, i pues, sobretot si has fet xarxa no només amb els artistes sinó amb algú que diguis, pues mira, aquesta persona també fa coses diferents. Una de les bases també d'MT6Pack és aquest tipus de mentalitat de cooperació. Jo quan conec a penya que fa casets no els interpreto com a competència sinó com a possibles col·laboradors. Crystal Mind és un segell de música en caset que per mi ha sigut referent des del principi i bueno, tinc el plaer de compartir coses amb ella, amb la Sara. Potser d'aquí molt poquet, també spoiler, farem una edició junts d'un artista que... Només estàs donant que exclusives avui. Sí. Què més? Està sonant Ojanko, també molt important. El senyor... A veure, ho sentim una mica, a veure. Aquest és aquest d'aquí. Post-trap, neotrap en català. Està guapíssim. El Joan de Girona, amb en Biel i el Lucas, fan un producte molt pepino. Per desgràcia no estan molt actius, però per mi són gent que valor. I bueno, del rotllo també a Barna, Vietnam Kid també. Sí, Vietnam Kid també, potències. Sí. Vietnam Kid, Neboa, la penya de Sudor, la penya de Broke Mob... La penya de Sudor ha estat a Banda Black. Sí. Sí, Sí. Això és un pepino, si no ho heu escoltat, sisplau, foteu-li una escolta a Samsara. Té molts discos al Vietnam, és ultraproductiu i jo personalment m'he encarinyat amb aquest, suposo que també perquè l'he editat, però em sembla que Vietnam i Neboa i aquesta gent potències a descobrir. Jo crec que per mi marquen el camí de lo que ara mateix és Barcelona. I que ha parat juntant amb el Cito, que també havia marcat molt el so de Barcelona Underground, i que també molt això, la nova generació, no? Una mica. El Pau, que és el Vietnam Kid, ens coneixem des d'uns eventos que es muntaven al barri de Sant Antoni, al bar Price, que eren els Undershadow Sessions, un evento que feien cada dijous i que va ser un punt de trobada per molta penya de l'entorn hip-hop. Es van cuinar moltes coses aquí i quan jo anava, jo era bastant jove, i allà venia el puto Pau, el Vietnam Kid, que devia tenir, no sé, 16 anys, 17, no sé què, i ja ho partia, el tio agafava el micro, i a més era dels pocs que ho feia en català quan encara no estava de moda. Estava marcant tendència. I l'escena local... Sí. I també per donar pas també als nostres convidats. Claro.
que ens pots explicar una mica i després ja donem pas al següent. Pues, bueno, va, vaig a fer un quick note per parlar de Jordi Ganchitos. Màquina. Que és, de fet, el primer release que van fer oficialment com a Empty Six Pack. El van fer a mitges amb l'enguany. Aquí present. Ara et donem un micro. Aquí t'estan mencionant tota l'estona i ara et donem un micro. Prova, toma. Vale, digues. Va. Hola. Seu, ja Soc està. jo. Seu. Soc aquest. Pues hem editat aquest primer disc meravellós de Los Pintaos, que és un nou grup emergent des de les profundidades de Sabadell. Del Vallès. Ja està, que passin los pintaos, Vale, no? que passin los pintaos. Bon dia i bona hora, Hola, joves, com esteu? Bona tarda. Vale, presenteu-vos. Tot l'enguany. Jo sóc a Toxico Boy. A veure, és que... No oblidis, Daniel. Toxico Boy. Vale, Toxico Boy. Johnny Far Cry. Eusebio. Vale. Toxico Boy. Eusebio. Y somos los pintados de Sabadell. Eso. No habla de eso que lo hacemos. ¿Qué son los pintados? ¿Dónde surgéis los pintados? Bueno, los pintados somos un grupo de electro barrio punk, o así nos denominan. Y nada, nos dedicamos a pintarla, como aquí quien dice, tanto en la música como en la vida, a reírnos un poco de todo. Y somos de Sabadell, y vamos pintados. Y nada, todo empezó, yo hacía música, siempre he hecho música, y me junté con Eusebio y con el padre fundador, que no ha venido, y nada, empezamos a hacer otro estilo, tocando más guitarras, tirando más para, no sé cómo llamarlo, porque quien haga rock no dirá que es rock, quien haga punk no dirá que es punk. Y no me jodas. Y nada, y poco a poco se fue creando, y ahora pues mira, es una banda de 6 personajes que pega fuerte, que va para arriba, todavía está por crear, o sea, es un proyecto muy abierto, Matrix. pero con muchas ganas y eso. En julio empezamos los directos y a darnos a conocer. Se suposa. Bueno. No está nada confirmado. Va para eso. En verano no quiere. Va por eso. En verano no quiere nadie. ¿No? O sea, a mí no, a mí nadie. Eso es el speech, ¿no? Pues de los pintados. Por eso hemos sacado un plástico y no nos quiere nadie, ¿sabes? O sea, ya está. Pero bueno, yo qué sé, un cosita, pum, pam, pim. Y se saca, ¿no? Sold out, no, que es broma. Perquè la connexió per fer-ho en casset és que tu, Toxico Boy, ja et flipava el casset. I com ha sigut una mica per què el tema del casset? Jo tinc una col·lecció normal de casets. 2000. No tant, però 1900. Però tinc molts casets. Molts. No és una col·lecció normal, Jo no tinc ni 2 casets a Té casa. casets del Parquet, del Pont Aeri, té tot. O sigui, Vicioso. Però tens 1.900 casets? No. Que sí, que diu que no. No. A on? Quin No, menjador tens? El No de la quiere ser casa rarito, de pero lo tiene. Noruega, No, que va. Pero la mudanza te lo tinc llevé. molts i amb el Dani, pues mira, estàvem allí, pim, caset, tal, jo, venga, vale, un altre que fa caset, jo, buah, ja està, un altre cop, a ficar Bizum, saps? I vaig mensualment, com la penya va traient, és com, joder, no, ara no, i no és poc, o sigui, sempre és, sí, al final sí, no? Bueno, ja està, pues tinc molts, o sigui, m'encanten els casets, em flipen. Es una enfermedad. No, este no es el de los pintados. Este no es. No. Qué desastre. Estaba aquí. Lo iba a coger, Aquí. pensaba que era. Pero este tampoco es. Es que es tronja. Sí. Está guapo, Está guapísimo. Sí. Bueno, están guapos, ¿no? O sigui, jo crec que el Dani s'ho curra un montón. Al principi estàvem allí com parlant i tal, ell com ho tenia com super dins, en plan, voy a hacer esto, tal. Vale. I li vaig ajudar, vaig fotre un cable i tal, i després pues, va seguir ell. Jo sempre soc com el gurú d'Empty Six Pack, perquè no estic, però estic a tots llocs, saps? I al final és com... I dic, eso. I a part em diu, no, i jo, vale, sí, i anem com allí, com discutint i tal, i al final pues acaben sortint. Vida de mierda, nacimos encadenados. Si voleu, el que podem fer és marcar-vos un tema o 2, si queréis. Lo que quiera. Sí. Buah, déjame no, que me haga los coros. Buah, loco, pásate las lyrics de... Ai, les cerveses...
¡Diablo! Yo. El gimnasio huele a caña, porque ayer curramos 10 horas y no me cambian las bambas. Estoy de party toda la semana, pero ahora de ring solo libro una batalla. Si esto fuera porque no me llega buena carta, va a salir del bache, joder, si le echo ganas. Rentabilizo de años de malas jugadas, con billetes en la mano, entonces no cambia la cara. Se le pone un peaje, si fuma y no lo rula. Rentan los zapatos y más de uno no furula. Y un sexto sentido que me lleva a la jungla, y espíritus salvajes que me salvan de la tumba. Mi dinero sigue en el mismo sitio, todos lo ganamos usando algún truquito. Sé la liga que estoy metido, yo moriré jugando todo. Si no fuera quien soy, ¿qué sería de mí? Si me dejara aquí a por otro, ¿qué sería de mí? Si no saliera el sol, ¿qué sería de mí? Si esta vez no remonto, ¿qué será de mí? Sería de mí, bro. ¿Qué sería de mí? Ay, ¿qué sería de mí? ¿Qué sería de mí, bro? ¿Qué sería de mí? 2022. Y algunos años más. Los Pintados, grupo de culto. Los pintados. Guay, hay unas ganas que flotan luego Oh, en la cocina y yo de aquí, tío. La història és, jo en veritat sóc un infiltrat que flipes, perquè jo no soc de Sabadell. I no som de barri. Vale. Jo soc de Soc de la Creu sud Alta. de Catalunya. Baix Camp. Imagina't, entre el Baix Camp. Però vaig arribar a Sabadell i vaig conèixer el Far Cry. El Far Cry fa RAP, Fa Cry. pum, 5 elementos, tal, com Vale. guà, tot mola molt, saps? Un bum, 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 bum. I un dia em diu, he creado esto con el padre fundador. I jo, vale. I comencem a escoltar. I clar, va sortir Pintaos. Claro, yo tenía otro proyecto así de rumba taleguera y me lo Vale. escuchó y escuchó este proyecto y dijo, guau, ¿qué tienes que tirar por Está aquí? más guapo. Y yo dije, guau, como estoy tan abierto con la música que no me importa. Luego Eusebio se vino al estudio, acabamos de hacer el cassette, el completo y dijimos, guau, es que esto tiene forma, tiene color. Y es que fue casi sin querer. De repente ya eso, estamos ensayando cada semana, hay 6 músicos. Tenemos a Rivaldo y a Músicos. Pamela Dos Santos que ponen la pasta. Ai, ai, sí, sí. Tour manager. La gente El tour manager. importante. És important tenir un tour manager. Per Que què? ningú Per diu, què és important tenir un tour perquè un tour manager? manager és un mood, saps? És com... Te lleva de fiesta. És una persona No, que sap Por com eso es Sí. importante. Un dia estàvem ell i jo Tenir bolos i és teníem important, ganes, és teníem important molta tour gana, manager. tio. Jo- I li van dir, tour manager, Ah. tenemos hambre. Així, Esta semana hemos acabado en Tetuán gracias al tour manager. En una casa ahí de una pijoleta, súper guay. I teníamos hambre i el tour manager es va portar a un Ateneu i justament hi havia un pavo, un pureta que complia anys i hi havia amigues, saps? A les 10:30 de la nit i va ser com a sopar. Migues. Migues. I Joder. com, buah, loco. O sigui, Joder. és una persona Gratis. que... El tour manager Gratis. Gratis. Migas, gratis. Bueno, se pagó en la barra, però està bé. Tour manager, bueno, hi ha moltes coses per mig, hi ha molta penya, així com... Que, bueno, és molt dissociatiu, però en veritat fem coses. Fem cosas. Vale. El problema d'això que Ens ho luego creurem, ens ho creurem. son muchos a repartir. Después, cuando ganemos dinero, esto es una ruina. Sois mucha... Mucho a repartir. I com definiríeu el so electrobarrio punk? I també a tu, Johnny, com t'ha suposat el canvi aquest de passar al hip-hop a este estilo que, o sea, ni parece el rollo punk, pero tampoco es hip-hop para nada, ¿sabes? Pero tiene algo las letras que mola mucho, ¿no? En eso. Gracias. Pero És que a veure, veritat, és que, perdona, és que no quiero ser muy invasivo, però és que quan jo vaig sentir Hace los media hora no pintados, quería hablar, jo los se va pintados no a soc sentar ningú. ahí, A ver, mira. esto está bueno, sí. Vale. Oye, i ara jo soc curista, o sea, jo li faig les pelles, saps? Però al principi era com, és que esto está muy guapo. I en part era com mega invasiu, perquè quan comença a fer de la parrafada era com... Però és que quan l'escoltava era com, hòstia puta, és que això és duríssim, és que això és ara. Ja. Total, sí. I després ja li pots ficar el que tu vulguis per darrere i per davant, però és que les lírics eren com... Johnny Far Cry. Johnny Far Cry, ¿sabes? Rollo, ya está. O sigui, molt guapo. O sigui, yo estoy ahí, o sea, hasta que el día que empieces a disiparte y diga, vale, ya está, ¿sabes? Pero mientras tanto yo para adelante, ¿sabes? Va por eso. lo del electrobarrio Vamos, punk es shop. porque es la primera etiqueta que nos han puesto, ¿sabes? Alguien se le fue la olla y dijo, esto suena a El otro electrobarrio día que punk. nos dijeron Monger Metal o algo así, ¿no? Es ¿Cómo culpa de fue? Bandcamp, te lo digo. Pero que es, en realidad, ya lo dije la última vez, para mí las etiquetas las tiene que ¿Tú poner crees la que compre gente. estas Yo no me...
Yo no me considero nada al final. ¿Por qué este cambio? Porque estoy cambiando. Siempre estoy cambiando y antes tenía más problemas. Entonces pues el rap pega con eso, ¿sabes? Siempre he estado fuera del rollo, no sé. Me gustaba eso, el ser la minoría. Y ahora pues dejó de ser minoría, ya no me gusta, ¿sabes? Y ahora pues no sé, hemos creado algo. Y vamos para allá fuerte. A ver qué pasa. Vale, a part del doble sentido de los pintados, també tu, Tóxico Boy, tu pintes com enguany. I llavors una mica, com veieu... Te han descubierto. Què supone para vosotros? Hemos investigado. Què suposa per vosaltres tot el tema dels processos creatius, artístics, de conèixer, d'ajuntar-vos entre col·lectius i també de mantener la esencia de la contracultura de hacer movidas en físico, fanzines, tot això en què esteu ficats. Com lo vivís i també com ha suposat una connexió entre tots vosaltres. Vosotros, porque yo ya no hago nada. Yo ya estoy fuera, ya lo hice. Flipa perquè jo faig moltes coses amb les mans i tal. Sí, a mí me pasó unas que no veas. Sí, y mola perquè amb els pintados es com cero esfuerzo, ¿sabes? Y sale y después al Chimin Chulo en plan, no, chavales, que me lo ocurro que flipas, no sé qué, hi ha unes reunions topedaduras, ¿sabes? Però en veritat és com, així, com a lo bajín, en plan, ja està, ¿sabes? Copia-pega. Rollo, no, en verdad, es que surt solo. Tengo cuenta en Pinterest, no pasa nada. T'ho prometo, de vegades m'ha vingut en plan, bueno, no sé què, esto va, esto, lo otro. Però és que quan ho veig, com que estic tan deep en la web, en l'imaginari pintesc, doncs és que em surt sol, saps, rotllo? Jo al final porto tota la comunicació i tot el tema de la imatge i tal, i tota la pesca, i és com que per mi és un regal poder fer el que vulgui i existir als marges, saps? I això és el que em cumpli, saps? Al marge! Voleu fer l'últim tema? ¡Va por eso! Va per això. Matado el año, hecho como un globo y tiene pensando me está como un toro. Corre chulo que llega el agosto, otro año más que te pilla todo gordo. Todo el año hecho como un globo y tiene pensando me está como un toro. Corre chulo que llega el agosto, otro año más que te pilla todo gordo. La ropa se cara y quien entrena para la foto, da igual lo que tú hagas, siempre mejor en todo. Si este manos de hoy no le mola, eso te doy. Más tu primo que tiene de todo, apetece el buen tiempo, el sol, la playica. Nadie le gusta el curro, pero todos quieren guita. Busca las abdominales de Instagram, tú flipas. Con tu filtro y una cervecita, llega la calor, llega el verano. Vale, ja està, era un speech. Los pintados. Us enterareu de les properes entrevistes per les nostres xarxes a @Banta. Aneu a veure Los Pintaos en Aneu a veure directo. Los Pintaos. Compreu casets a Empty Six Pack. Claro que Exacto. sí, support your local record label. Os aseguramos que os va a joder la vida. En verdad No se devuelve el dinero. Escolta, quan hi ha un bolo? És veritat, quan hi ha un bolo? Pròximo bolo. No lo Se sabéis. suposa que el dia 8 de juliol a Ripollet, Canyapollet. Pues allà estarem. O sea, ya fan 8 de juliol, Ripollet, Los Pintados. A ver un tema, per acabar, a ver un tema. Adeu, moltes gràcies a tothom, un Moltes gràcies. aplaudiment. ¡A por eso! Sí,